Els bombers sospiten que l'incendi que ahir vespre va afectar una planta de reciclatge de residus de Ciutadella va ser intencionat. El foc va afectar un munt de residus on hi havia fins a 100 matalassos i també bigues de fusta. A les plantes de residus, on es concentren materials inflamables i bateries, es poden originar focs espontanis per autocombustió, tot i que no sembla aquest cas. La propietat, però, no ha presentat cap denúncia. És probable que sigui intencionat, en el sentit que no hi ha cap instal·lació elèctrica, ni el foc prové d'una propagació d'un vehicle, que s'hagi encès una maquinària, també està allunyat de les instal·lacions, i l'origen de l'incendi està en aquest munt de deixalles.